Un gran terratrèmol final molt singular, marcat per el ritme, per la força. Ja lo dia Antonio Fernández, que volia fer ese final caribeño, el ritme caribeño, que ha sigut amb moltíssima força. Ahí està Antonio Fernández, ahí està el Antonio, el pare, i després que és tota una institució en el món de la festa, pujat per el seu fill Antonio. València en falles i València que pot estar contenta avui d'esta gran mascletà que ha vingut des de Múrcia, de fuegos artificiales Fernández. Ahí l'alcaldessa de la ciutat, que també en aquesta complicitat que n'hi ha amb la gent, els pirotècnics que ara pujaran dalt al balcó de l'Ajuntament per a rebre la felicitació de la fallera major infantil, l'alcaldessa de la ciutat.